El amor mío anda rompiendo corazones y en mi alma aún vive su nombre. Vivo como esclavo haciendo su voluntad sin poderla olvidar. La quiero y siento que es mi pan de cada día. La perdone por lo que hizo con mi vida. Siento que la quiero aunque me haya dejado en esta oscuridad. Donem la benvinguda a este últim programa de la nova temporada de Ballem. Hem arrencat avui este programa en el Molí Espai de Congressos de Vila-real amb una bachata que acaben de ballar els de la nova categoria d'enguany, que és el ball avançat. Saludem també a Jesús i Tere, a Ismael i Carmen, els acadèmics i els professionals que assessoren i que fan la seva crítica constructiva sempre a les parelles que ens acompanyen cada programa, en aquest cas el del Ball Avançat, que sí que se tenen que valorar, Jesús. Per supost. Ante tot, molt bona vesprada a tots. La veritat és que m'ha encantat. Està clar que, igual que el merengue, la bachata la teniu molt dominadeta. Falta una miqueta de cadereta, però la veritat és que teniu molta elegància i molta alegria. Me pareix que és l'únic ball on somriu totes. No sé què passa, n'hi ha balls que no somriu gens. És molt sensual, això, Però molt bé, enhorabona a tots. Gràcies, però jo volia parlar d'una parella. Crec que en esta no he parlat encara. Els ha tocat a d'ells, en l'últim programa. És una parella que ja ha participat, Llevamos cuatro años, venimos ya, Burriana sí. També? No, de aquí, no, de Villarreal. D'ací, de Villarreal. Del poble. Del poble de tota la vida. De tota la vida. La... Un aplaudiment. Bueno, està bé rebre també a gent de Burriana, de Castelló. Sí, han vingut a tots. Benvinguts siguen tots, sí. Són molt bonitos. ¿Cómo lo han pasado? ¿Hemos llegado ya a la última edición? La han pasado de categoría. Muy bien, me ha agradado. Para repetir. Sí, el año que viene. Ah, si Dios quiere. La sexta edición. Y tenemos salud, volveremos. Sí. ¿Creo que se ha de incorporar algún estilo de baile más? Pues sí. ¿Sí? ¿Quién? ¿Cuál? ¿Otro estilo de baile? Pues sevillanas. Mira, nos por hemos ejemplo, cogido sevillanas ahora. Sí, lo he visto. Que no sabíamos por y ahora hemos he aprendido. Sí. Por eso lo he preguntado. Ay, es muy bonito. Bueno, también. Pero la próxima edición. Sí. Sevillana. Claro. ¿Vostès atrevís a ballar sevillanes? Pues claro, va con ella, el que li diguen, on ballen, tots caps de setmana balleu? Pues casi todos. Vamos a la Murà, vamos a l'Alaska, al Jardín Alaska, que nos gusta mucho. Nos gusta mucho. Sí, con algunos. Y vamos a Almazora también, vamos algún sábado, pero sí, salimos. No pareu. No pareu. Para echarte un puesto. Bueno, y todo lo que aprenen y de todo el que asaten, la demostración pues, así, pues en Ballem. Sí, era lo que sabemos. Nos ha gustado mucho y lo pasamos muy bien. Ballem lo que sabemos. Bueno, pero es importante, lo importante es participar, ¿verdad? Sí, gato alegre, ya van, bueno, sí. Es esto. Lo bueno que es esto, para la mente, para la movernos, salud, para lo físico, para adentro, para todo. Para todo, la verdad que sí. Gracias por participar un año más. Gracias a vosotros. Es un ejemplo de parelles que participen en el ball avançat.
Gràcies al jurat, de nou el rebem en este últim programa, que va ser un programa ja decisiu. Arriba el moment també del ball en grup. Tenim amb nosaltres a un grup que ja ens va visitar fa un temps i que ara ha tornat amb més energia i amb més ganes que mai. Ells són del Prado Ballem. Abans de començar a ballar, primer vull que vinguin així a acompanyar-nos. A del Prado Ballem, que vinguen així a la pista de ball perquè puguem veure el que ells han preparat. Elles formen part d'aquest grup, el Prado Ballem, i estan dient que no vol parlar ninguna, però alguna tindrem que agarrar. Sí, clar que sí. Madre mía. Com li diuen a vostè? Paquita. I per què no volen parlar? Jo què sé, estan mudes. S'han quedat avui... Ti-ti-ti-ti. Lo que volen es ballar, no? Sí, sí. Nosotros... Paquita. Continua. Nosotros seguimos. Bueno, la pregunta es ¿por qué el Prado no se animaba a ballar? Porque en este programa? Estamos medio torcidas ya. No llegamos... Hasta les dreta. Les veig de categoria. Sí, és que m'he operat. Almenys dretes sí que les veig. Dreta, sí. Torcida, ja veurem. I en este cinquè programa han decidit vindre a... Sí, senyora. Porque m'ha gustado. A exhibir. Sí. El ball, que és el que aneu a ballar? Pues un minut, no sé, jo. Sí, un ball en grup. Que no me recorde. Es ha ido la memoria, hija mía. I no volia parlar, Paquita, no volia parlar. Menys. Bueno, que disfrutem del ball, sobretot del programa. Molt bé. Però abans de que tornes en les teves companyes, quina és la funció de l'Associació del Prado? Quin és l'objectiu? Com ho passeu en cada setmana? Ui, ho passem de meravella allí, eh? Allò és familiar. A veure, un dissabte normal, què se fa? Pues dissabte a les 5 fem ball, i hasta les 8. Però allí van molta gent i... Però antes dineu? Dineu antes? No, dinem en casa cada una. Ah, molt bé, després se va a ballar. Claro. Nosotros vamos a disfrutar por la tarde. ¿Sempre ballant? Sempre ballant. ¿O n'hi ha alguna altra activitat? Tenim de dia, tenim menitos, tenim gimnàsia i tenim de tot. Tot per moure el cos? Tot per moure el cos? Sí, sí. I per estar bé i de categoria? De categoria, allí és familiar. Bueno, pues el Prado Ballem són ells que l'esque, en este cas, van a participar en esa modalitat del ball en grup. Així que a passar-ho bé, Paquita. Pues sí, senyora. A disfrutar. Muy bien.
dentro, la música me crea como el color de tu pelo. Me gustas, me encantas, por eso te quiero. Gràcies a El Prado Ballet per esta coreografia del ball en grup d'este Meneito, i és el jurat ara qui va valorar-los per saber com ho han fet. Tere. Bueno, pues la verdad que me ha gustado mucho. Han marcado bien los 8 tiempos, han ido bastante todas, han perdido un poquito la línea, porque siempre hay un pero, cuando han dado el giro pierden un poquito lo que son las líneas rectas, si hacen un giro enmarcando las 4 cruces, pues se han perdido. Pero no por ello, no voy a aplaudiros. Me voy a poner de pie y os voy a aplaudir, porque ha sido un meneíto muy bonito, muy alegre y con mucha ilusión. Vale. Gràcies al Prado Ballet i també per acompanyar-nos en este últim programa de la nova temporada de Ballet. I anem ara amb les exhibicions, els primers avui en mostrar el ball de les nostres escoles i del nostre jurat són Carisma, Escola de Ball, Ismael i Carmen, són els primers que van acompanyar-nos en aquest espai o aquest temps per a les exhibicions. Sola se quedó. We'll be right back.
Ismael y Carmen de Carisma Escola de Ball. Una salsa. Una salsa en línea, ¿no? Sí. ¿En línea qué vol dir això? Pues que vayan en línea. Sí. Ah? No, no anem en diagonal, sempre és en línia. I és dinàmic la salsa en línia. País senzill, no? Això de ballar en línia sí, i prou. Sí, però... practiques, sí. Bueno, com tot en la vida, tot. No? L'experiència és un és grado. És com a nosaltres ens costa parlar. Tu ho fas molt bé, doncs... Pues. Cada un és la seva professió, sí. De veritat. Bueno, és la cinquena edició de Ballenguis, l'últim programa. Què ha suposat per vosaltres o què està suposant estos 5 anys de Ballem que esteu també des del principi, perquè pues, ens, ho passat, crec... ens ho passem bé. I a la vista està que de fa 5 anys darrere ara, primer no n'hi havia quasi públic, n'hi havia poquetes parelles i ara se veu que la gent de boca a boca s'ho van dient, venen de molts llocs i la veritat és que estem contents perquè és un èxit. Una evolució positiva, sí. Més n'hi ha parelles que participen des del primer moment, sí. I han anat evolucionant, no? Sí, hem vist avui una parella així, bueno, que està des de la primera, que va guanyar el primer programa. I no res, dir-vos que estem molt contents de que continueu, de que estigueu així i hasta l'any que ve. Que és el més important, sí. L'important és estar. Som 5 anys més majorets tots, bueno. Però bueno, l'important és estar. Gràcies per la vostra exhibició, per aquesta salsa en línia, un jurat que continua valorant i continua puntuant també i fent crítica constructiva, sobretot a la categoria de ball avançat, que demanem que tornen a acompanyar-nos a hores d'ara a la pista, perquè són ells els que van a ballar les parelles que van a ficar el colofó i el tancament a este quart programa, l'últim de la cinquena edició de Ballem. Passeu, passeu. Ells van a ballar ara un ball que tal vegada és un dels que ens du a parlar, o és un ball que més desperta la passió. Es tracta d'un tango, un estil de ball que hem vist en diverses ocasions en este programa. Així que, mentre les parelles s'ubiquen i es col·loquen, sí que algun consell que ens pot donar el jurat per a que ballen el millor que sàpien este tango argentino? Bueno, chicos, vais a bailar un baile que es patrimonio de la humanidad, ¿vale? Tenerlo por base, hay pocos bailes que lo sean. Es un baile que se baila con mucho carisma, con mucho cariño y mucha atención, ¿vale? Lento, no hay que tener prisa salvo excepciones, ¿vale? Lo que sí que os recomiendo que os ubiquéis en la pista y buscaros cada uno el hueco para no molestaros los unos a los otros. Nosotros os vamos a ver igual, ¿vale? Así estáis mejor y si tenéis que hacer alguna figura, pues no os molestáis, ¿correcto? Por lo demás, que tengáis todos muy buena suerte. Abans de que ballaren, parlem amb una parella, que és l'últim ball que aneu a interpretar vosaltres mateix. És l'últim ball que van a ballar aquesta nova categoria que enguany s'ha introduït en este programa. Com ho heu passat? Bien, maravilla, bien. Para ser el primer año no está mal. Ah, sois nuevos en sí, esto, en el baile no. No, en el baile hace años que ya íbamos a bailar mucho y eso. Dejamos un tiempo y tal, pero nos volvemos a enganchar. ¿D'on sou? De Castelló. De Castelló. Sí. ¿Y li agrada ballar o més a la seva dona? No, als dos. Rastra... Als dos, als dos. Als dos. Està molt bé. ¿Y qué tal si vos dona el tango? No es de los bailes que más hemos bailado, pero bueno. Si me toca bailarlo. Me toca bailarlo. Toca bailarlo. Pues a disfrutarlo. Es un tango y es el últim ball que van a ballar les parelles de ball avançat. Que ja té sort. Gràcies. Thank you.
tango argentino és el que han ballat les parelles de ball avançat. Què us ha aparegut, jurat, Ismael, Carmen? Estarà difícil la cosa per a decidir? Bueno, jo crec que no, perquè a vegades no és el que fem, sinó com ho fem. O sigui, a vegades més és menys. Perquè jo preferís que les cames estiguen juntetes, que no se vegi la parella desequilibrada a l'hora de fer algo. I per mi el més important és el ritme i alguns feu poquet però aneu a ritme. Entonces, jo crec que difícil no està. Bueno, pues anem a veure. Molta sort. Perquè a més ja va aproximant-se el moment de conèixer els guanyadors, arriba el moment de la reflexió. El nostre jurat deu deliberar, així que tornem en uns minuts per a conèixer els guanyadors i la resta de premiats en els diferents sortejos de la cinquena edició o la cinquena temporada de Ballem. Fins aleshores, els deixem amb aquest vídeo resum del ball per parelles fora de concurs. És una modalitat de la que també hem pogut gaudir en aquesta edició, així que no se'n vagin perquè encara queda el millor. Participar, hem arribat a la fi d'esta cinquena temporada de Ballem. Tots ells són en realitat els protagonistes d'aquest programa, són els que el fan possible, però també gent que vostès no veuen i que estan allà darrere treballant per a que tot isca tal i com forme o ben. Gràcies als patrocinadors, a Cooperativa i Fundació Caixa Rural Vila-real, al restaurant El d'Emilio, a Joieria David Martí Navarro, Ucovi, Licors de la Terra Nelet, restaurant El Molí de Vila-real. I si m'han vist així els programes, és gràcies a dues persones que estan ahí treballant ben fort i amb força per a que també l'estilisme siga l'adequat en este programa. Gràcies al cantoner de Maria Pilar, que m'acompanyen també així, el maquillatge de Patricia. I aquest programa no seria possible sense la tasca de tot l'equip que forma Ballem, que com diem, estan darrere de les càmeres. Ells són Joan, Sílvia, Carlos, Arantxa, Paula, Javi i també una servidora que té l'honor un any més de presentar i conduir este programa. Gràcies a les nostres acadèmies de ball, a Zahar i Carisma, a la regidora de família de l'Ajuntament de Vila-real, que aposta amb força per este programa any rere any i ja en van 5. Recorden que poden seguir les notícies de Ballem a través de la nostra pàgina de Facebook i que este programa el poden tornar a veure en el canal de YouTube de l'Ajuntament de Vila-real. Gràcies per estar ahí i gràcies a tots ells per participar i que continuen amb el ball que es dona la vida. Adeu.